Hola a tothom! Soc la Carmina, soc professora de català i si esteu interessats en els meus cursos o classes, contacteu-me per Instagram a @lletrallenguatraducció o escriviu-me un correu electrònic a lletrallenguatraducció@gmail.com. Moltes gràcies! Si vols aprendre llengua o fer una traducció amb lletra. Si vols comentar textos o bé fer una cançó amb lletra. Si vols aprendre llengua o fer una traducció amb lletra. Si vols comentar textos o bé fer una cançó. Estic molt emocionada que torneu a ser aquí en el nou episodi del podcast A poc i bona lletra. Si la pregunta és per què estic tan emocionada, doncs perquè aquest segon podcast coincideix amb festes nadalenques. I a mi les festes sempre és un període que m'agrada, primer perquè no treballo i No, és broma. M'agrada perquè ens reunim tota la família, els amics, i celebrem i cantem cançons de Nadal tots junts. Tornant al tema del podcast, he pensat que aquest segon episodi, ja que coincideix amb les festes de Nadal, festes que tradicionalment són religioses, seria un bon moment per tocar un tema especialment tabú i polèmic. Quan la nostra convidada va comentar el tema que volia tractar, he de reconèixer que inicialment vaig tenir una reacció potser un pèl primitiva i conservadora perquè vaig pensar, ara tractar aquest tema en un podcast quan és el segon episodi que faig potser no seria el més recomanable o adequat. Però alhora també després vaig reflexionar-hi una mica i vaig arribar a la conclusió que s'havia de parlar d'aquesta mena de temes i que podíem intentar abordar-lo des d'un punt de vista potser més genèric, que interpel·lés més a tots els oients. I us preguntareu quin és aquest tema que la Carmina està comentant aquí, que ens està fent una mica de hype, per als que no saben què és hype, doncs intriga. Doncs bé, aquest segon episodi tractarà de l'espiritualitat i en concret, com que la nostra convidada practica una religió concreta, parlarem del protestantisme. I no, ja m'avanço que no faré la brometa que alguns de vosaltres molt probablement tingueu al cap sobre el protestantisme, que seria la de els protestants són aquells que protesten per tot? No. No farem aquesta broma. El protestantisme és una branca de la religió cristiana que després la nostra convidada, que es diu Eli, ens comentarà. Us volia recordar que aquest podcast és un espai d'aprenentatge, reflexió i comunitat. Bé, doncs, ja sabeu que abans de començar a entrar en matèria sempre toca fer el repàs fugaç. És a dir, vocabulari sobre l'espiritualitat i la religió en un minut. Controvertit. Controvertit és sinònim de polèmic. Exemple, la clonació humana és un tema controvertit. La fe. La fe és una creença ferma en algú o alguna cosa. Per exemple, tingues fe en mi, me'n sortiré. Anhelar, que significa desitjar. Exemple, l'única cosa que anhelo és una mica de pau a la terra. Resar, pregar o orar. És a dir una oració, demanar alguna cosa a Déu o a una força superior. Exemple, prega per mi abans de l'examen de català. Església, que també pot ser mesquita, temple, sinagoga, és a dir, espais de culte de diferents religions. Ateu, persona que no creu en l'existència d'un Déu o ésser superior. Agnòstic, persona que no sap si existeix Déu perquè no es pot demostrar científicament. Creient, persona que creu en Déu. Practicant, persona que practica activament una religió. Em dic Josep Maria. Josep Maria. Bé, és comprensible que alguns reaccioneu negativament a la idea de la religió, sobretot la catòlica, per qüestions històriques amb el dictador Franco i també per escàndols d'abús de poder i d'abús sexuals que hi ha hagut els darrers anys.
I entenc i comparteixo el rebuig que sentiu i sóc conscient que toco un tema controvertit i íntim. De fet, molts consideren que la religió és una cosa antiga, una cosa passada de moda i que pertany a generacions dels nostres avis. Però crec que també molts s'emportarien una sorpresa de veure la quantitat de persones de la nostra generació que creuen en alguna força superior. Digueu-ne Déu o energia creadora o com li vulgueu anomenar. I llavors moltes persones es preguntaran per què? Per què? I per mi té una resposta clara, té una resposta potser no senzilla però bastant evident, i és que l'espiritualitat i la religió és una resposta humana a un problema o una pregunta que no és humana, que és la ignorància i el desconeixement de com funciona el món, com funciona l'univers, la vida, la mort. Perquè els humans necessitem entendre el funcionament d'allò que ens envolta i també sovint necessitem tenir un propòsit a la vida. I moltes vegades la fe o l'esperança d'un futur millor, la religió, l'espiritualitat, doncs pot contribuir a trobar aquest motiu per viure, no? Aquesta explicació a algunes de les preguntes filosòfiques que es tinguin. A veure, també és cert que moltes religions s'han utilitzat per controlar i per reprimir masses o minories, que hi ha hagut guerres i morts en nom de Déu i que encara ara es manipula una gran munió de gent per culpa de doctrines espirituals. Però he d'admetre que jo sóc una persona espiritual i que les reflexions filosòfiques i les preguntes existencials m'atrauen, com suposo que a molts de vosaltres. Per això vull compartir un dels meus poemes preferits que vaig descobrir l'any passat, mentre cursava un màster de Llengua i Literatura Catalana a la Universitat UB. El poema és d'un dels poetes catalans més important de tots els temps, que és Jacint Verdaguer. I sí, segurament a molts de vosaltres us sonarà per el nom de la parada de metro de la línia groga de Gràcia, o per alguna escola o per algun carrer que es diu així. Però la veritat és que Jacint Verdaguer va ser un poeta i capellà realment molt rellevant per Catalunya a finals del segle XIX. No entrarem en detalls històrics ara, perquè tampoc no és el tema d'aquest podcast i s'allargaria molt. Si us interessa, un dia podria fer un podcast sobre Jacint Verdaguer. Però l'any passat vaig tenir un professor de la universitat boníssim, d'aquelles persones que és que encara que no t'interessés el tema, et faria interessar per allò que t'explica. I sabeu aquesta sensació quan descobriu un petit tresor i us sentiu immensament agraïts per haver trobat un text que us faci vibrar o que us interpel·li, encara que hagin passat 2 segles? A mi em passa això amb aquest poema. Abans de començar a llegir-lo, només volia explicar una mica en quin moment Verdaguer va escriure aquest poema, perquè us ajudarà molt a entendre i a contextualitzar el poema. I és que quan Verdaguer va escriure aquest poema, ell tenia una crisi existencial molt forta, perquè havia passat per un moment molt greu a la seva vida, s'havia sentit menyspreat, menystingut, tractat de boig, i d'alguna manera veu que tot el que ell havia cregut, tot allò que ell havia pensat que seria permanent, es fonia, es desfeia, desapareixia. I aquest poema tracta d'això. Espero que us agradi. Vora la mar. Al cim d'un promontori que domina les ones de la mar, quan l'astre rei cap a ponent declina, me'n pujo a meditar. Amb la claror d'aqueixa llàntia encesa, contemplo món no res. Contemplo el mar i el cel i llur grandesa
m'aixafa com un pes. Eixes ones, mirall de les estrelles, me guarden tants records que em plau reveure tot sovint en elles mos somnis que són morts. Aixequí tants castells en eixes ribes que m'ha aterrat lo vent, amb ses torres i cúpules altives de vori, d'or i argent. Poemes, ai, que foren una estona joguines d'infantons, petxines que un instant surten de l'ona per retornar al fons. Vaixells que amb veles i aparells s'ensorren en un matí de maig, illetes d'or que neixen i s'esborren del sol al primer raig. Idees que m'escurcen l'existència duent-se'n m'escalfor, com refugada que s'endú amb l'essència l'esmosteïda flor. A la vida o al cor quelcom li prenen les ones que se'n van. Si no tinc res, les ones que ara venen, dieu-me, què voldran? Amb les del mar o amb les del temps un dia tinc de rodar a fons. Per què? Per què, enganyosa poesia, m'ensenyes de fer mons? Per què escriure més versos en l'arena, platja del mar dels cels? Quan serà que en ta pàgina serena l'us escriuré amb estels? Bé, doncs aquest ha estat el poema. Jacint Verdaguer puja dalt d'una muntanya o dalt d'un turonet i contempla el paisatge, que és el mar i el cel, i es pregunta de què ha servit l'existència, per què ha escrit tants poemes, de què ha servit la poesia, si tot és efímer i tot s'esborra, com diu al final. Per què escriure més versos en l'arena? L'arena s'esborra, el que escrius a l'arena, a la sorra. Quan serà que en ta pàgina serena l'us escriurem estels? Quan serà permanent allò que fem? És un poema realment meravellós, des del meu punt de vista, profund, i que toca justament la clau de l'existència humana. De què serveix tot això que estem fent ara, si en el fons tot és efímer? Uau! Després d'aquestes preguntes tan profundes i filosòfiques, anem a un tema més banal. Us presento la nostra convidada especial, l'Eli! L'Eli jo la vaig conèixer a finals de 2017, si no m'equivoco a l'octubre, que va ser quan va començar les classes amb mi de català, i va començar gairebé des de 000, nivell A1 a 2, i en 7 mesos, 8 mesos, va fer un canvi brutal. Va passar de A1 a 2 a nivell C1. Es va treure el nivell C1 de català. I la veritat és que estic molt orgullosa d'ella, de la feina que va fer en aquell moment, i que encara està fent ara amb tota aquesta iniciativa de l'Església Protestant, que ja us comentarà ella mateixa, i l'animo a seguir endavant amb el català. Espero que gaudiu molt de la conversa, del català de l'Eli, de les coses que us explica i de les reflexions que fem. Comencem! Som-hi! Provant. Lletra 1, 2, 3. Comencem. Primer m'agradaria una mica que fessis una presentació de qui ets, d'on ets, què vas estudiar o com és que vas començar a estudiar català, quan vas començar a estudiar català, tot el que et vingui de gust explicar-nos. D'acord. Doncs em dic Eli, soc de Grècia, vaig començar a viure aquí a Barcelona fa 4 anys i és quan vaig començar a aprendre el català i de fet vaig començar el català i castellà a la vegada. Em vaig casar amb el meu marit fa 4 anys i com que ell ja vivia aquí i estava treballant amb l'Església Catalana, jo també volia implicar-me i també compartim la mateixa visió en quant a l'Església Catalana i voler formar-ne part. Doncs per mi era molt important conèixer el català, però també des del punt de vista molt pràctic de poder connectar amb la gent i sabia que l'idioma és molt important. Llavors, sí, vaig començar així i continuo aprenent. És un procés per tota la vida, jo crec, aprendre idiomes, fins i tot el teu propi matern. Sempre acabes aprenent coses noves i paraules noves. Molt bé, i on vius ara? A Barcelona? Sí, ara visc a la Vila de Gràcia, que és un barri molt especial, ens agrada molt.
i estem molt, molt contents de viure aquí. Jo me'n recordo que et vaig conèixer fa 3 anys o 4, va ser exactament quan vas arribar, no? Sí, potser 3 o 4, sí. Sí, i vaig trobar bastant impressionant que aprenguessis les dues llengües alhora. Sí. Però te'n vas sortir molt bé. Sí, jo crec que és molt important, no sé, en aquest context jo crec que és millor fer-ho a la vegada perquè molt sovint la gent quan entén que no ets d'aquí et canvia el castellà i jo moltes vegades li dic, bueno, per mi és igual, o a vegades inclús el català m'anava millor perquè el practicava més, perquè anava a una església catalana i llavors parlava més català. I a vegades també em surten paraules catalanes, tot i, no sé, d'aquí. Però tu també parles altres llengües, a part del grec. Ets bastant políglota, tu. Sí, també tinc un rerefús bilingüe des de casa, que quan era petita parlava búlgar amb el meu pare, i crec que això m'ha ajudat des de petita, no?, de tenir aquest fonament. I també després sempre m'han agradat els idiomes, l'anglès, el francès. I els parles molt bé. Sí, intento. Bueno, el francès... És modesta, però els parla molt bé. El francès... Bueno, l'anglès el parlo a casa, llavors poder parlar-ho cada dia i continuar com amb el meu marit, que és nadiu, crec que això m'ha ajudat molt. I ara a vegades penso en anglès i... Sí, crec que quan hi ha una immersió lingüística sempre pots... O sigui, inclús una persona que diu a mi no se'm donen bé les llengües, no em surten. No em surten, sí. Jo crec que si no hi ha cap altra opció... O sigui, al final et fas entendre. Sí, o sigui, t'has de comunicar i... Bueno. Molt bé. Doncs l'Eli em va comentar que volia parlar del tema de l'espiritualitat i concretament del protestantisme, perquè ella és protestant. Sí. I és un tema que li interessa. També li interessa molt perquè fa poc s'han animat a obrir una església protestant aquí a Gràcia. Sí. Llavors he pensat que jo, que no hi entenc gens de protestantisme, sempre és interessant aprendre coses noves i enfocar-ho des d'un punt de vista de l'espiritualitat més general per un públic més genèric, crec que sempre també pot ser més enriquidor. Llavors comencem amb les preguntes, si et sembla. Primer de tot m'agradaria saber, com que el podcast anterior va ser sobre estereotips, quins estereotips has sentit tu sobre creients o quins t'han dit? En tens algun? Sí, molts. Bueno, a mi, òbviament, no m'han dit cap, perquè la gent no diu aquestes coses, però jo crec que de converses que he tingut, perquè a vegades jo no dic a la gent hola, em dic Eli, soc protestant. O sigui, molta gent no ho sap perquè soc una persona normal i o sigui, ningú... Sí, que... Per exemple, la gent creient és gent poc intel·ligent o gent que no sap distingir la veritat del mite o, no sé, de la tradició, o, per exemple, que la gent de l'església, en general, és gent amb una ment més tancada, que viu amb uns estàndards de vida una mica més antics, i això potser a vegades és veritat, però... Més conservadors, potser, en algun cas, no? Sí, més conservadors, sí. I també, a vegades, fins i tot jo no vaig créixer en una família cristiana, llavors quan... No vas créixer en una família cristiana? No. La gent a Grècia... Jo pensava que eren ortodoxos, no? Sí, però no era una religió pràctica que canviava el meu dia a dia. O sigui, era com una tradició, anaves 2 cops a l'any, per Nadal, per Pasqua, i era com simplement una tradició. Més com cultural, no? Exacte, sí. Però dic no cristiana des del punt de vista d'anar a l'església cada diumenge o de practicar a casa, de llegir la Bíblia, coses així. Llavors jo també tenia aquest estereotip potser que la gent de l'església era com gent més estranya, que no sabia implicar-se a la cultura o la societat actual. I sí, una mica així estancada en una època diferent, diríem. Llavors, I quan vas fer el canvi de dir ara crec?
Sí, per mi va ser una cosa molt forta. No m'agrada aquesta expressió, però és com la gent ho diu, molt fort, molt fort. Però sí, jo vaig anar a la universitat, o sigui, vaig deixar casa meva, vaig anar a Atenes i era un moment en el qual jo volia explorar aquest món perquè la meva àvia m'havia parlat del protestantisme, ella era protestant, però no vivia amb nosaltres, llavors ens visitava i a vegades parlàvem d'això i havia tingut com unes experiències, havia viscut com una cosa supernatural, o sigui, com havia sentit la presència de Déu, havia sentit que hi havia una cosa... Hi havia alguna cosa superior. Exacte, sí. I tenia moltes preguntes, com una mica existencials, i volia saber... Volia trobar una església cristiana i, de fet, vaig fer una mica de recerca, no en trobava. I després no sé com va passar, però una cosa molt, molt estranya, que vaig conèixer una noia que era protestant i com que va venir al meu camí molt de sobte, sense la meva intervenció. I vaig començar així, sobretot estudiant la Bíblia, m'interessava molt llegir la Bíblia, entendre-la i buscar respostes. I després de, no sé, 2 anys vaig començar a anar a l'església i crec que la cosa més important o més indicativa del que és el cristianisme va ser la comunitat cristiana, que va ser una comunitat molt honesta, molt transparent, o sigui, molt d'amor entre nosaltres i va ser un procés una mica lent, personal, molt íntim, o sigui, tenia recordo hores de reflexió, de dialogar amb Déu, de buscar respostes, sí. Però va ser en aquella edat durant la universitat i... 18-19 anys, més o menys, tenies. Sí. I va canviar la meva vida, va canviar molt després d'això. I de fet, al principi em preguntava si sóc una creient de veritat o... perquè sempre pots trobar una gent que va a l'església, però realment això no significa un canvi intern. I per mi van haver-hi confirmacions de la presència de Déu en la meva vida i és una relació contínua que sempre pots comprovar si és allà o no i sí. Que interessant, Eli. M'agrada molt la teva història, com l'has explicada. A mi el que em sobta potser, i potser tu ets un gran exemple d'això, un gran exemple, i és que malgrat que cada vegada estiguem més avançats, tot i que encara ens queda molt per descobrir, les noves generacions, per exemple, tu n'ets un exemple, busquen i necessiten espiritualitat, veuen que el món real no és suficient i no transcendeix. Sí. I també, d'altra banda, hi ha gent que pensa que la ciència i la religió o l'espiritualitat es contradeixen quan en molts casos hi ha molts científics o moltes persones que no són científiques però que són obertes i tot i així són espirituals o religioses que no hi veuen contradiccions grans. També m'agradaria una mica parlar d'això si tenim temps avui. Sí. Vale? Llavors, per què creus que aquestes noves generacions, tot i tenir potser tot el que necessiten material, veuen que necessiten alguna cosa més, que no n'hi ha prou? Sí. Crec que ho has dit tu també, que tot i tenir moltes coses materials i fins i tot la riquesa que mai hem tingut com a societat globalment fins ara, crec que tots entenem que les coses materials no ens poden satisfer del tot i fins i tot i tampoc les relacions amb altres éssers humans que són potser superiors, no, de les coses materials, però fins i tot aquelles relacions poden ser efímeres o poden parar en un cert moment per molts motius o fins i tot l'amor, que és una cosa... La mort o la mort? La mort. La mort. L'amor no l'espera, però sí, la mort, que és una cosa que no hem pogut vèncer. I per què passa això? Jo crec
que al fons som creats per un Déu, i com que som creats per un Déu necessitem tenir relació amb un Déu que és una persona que és diferent de nosaltres, que és superior i que ell també té aquest desig de tenir relació amb nosaltres, de comunicar-se amb nosaltres, i per això ens va crear, de fet. I també som creats per tenir un cos, per sentir la matèria, que la matèria no és una cosa dolenta, hi ha moltes coses bones que són matèria però que potser a vegades es fan servir d'una manera dolenta, però en si, en la seva substància són bones. I també l'esperit, que és una part molt important, que quan la descuidem, podem sentir les conseqüències. I també jo tinc la sensació que la ciència sempre va una mica per darrere. No sé si m'explico. La ciència és la forma que té l'humà d'intentar entendre el món. I cada vegada intentem fer més passos per intentar entendre més coses del món. Però sempre anem una mica endarrere, perquè les coses existeixen, però nosaltres no sabem com funcionen i simplement ho hem d'anar descobrint i averiguant. Sí. I per això moltes vegades penso que la ciència i l'espiritualitat no estan renyides, perquè en el fons... Exacte, sí. De fet, jo pensant en aquest tema volia just dir el mateix, que no hi ha una contradicció entre la religió i la ciència, perquè la ciència intenta explicar coses repetibles que es poden observar. Llavors intenta explicar el per què, No, fins i tot el per què dos àtoms, però tot i així hi ha a darrere de l'explicació científica sempre hi ha un altre per què, que és, per exemple, la font de les coses. Si cau un llamp, pots explicar per què s'ha produït el llamp, per què aquest llamp han xocat els dos núvols, no ho sé, tampoc soc científica d'aquestes coses i no en tinc ni idea, però i per què s'han format aquests dos núvols, pots explicar-ho, però en el fons hi ha un per què últim, que és per què ha passat tot això en aquell moment concret de la vida, que no el pots explicar. Sí, exacte, o per exemple, parlant de la creació, no? Que hi ha diferents teories que intenten explicar com es va crear el món, i molts cristians diran no, és Déu, i no hi ha, o sigui, tanquen la porta, no?, a cap altra explicació. Jo crec que la ciència pot donar-nos explicacions, i de fet crec que Déu mateix es troba darrere de les lleis físiques, perquè si creiem que Déu és creador de tot, perquè no va crear tot això, i crec que hi ha un ordre en la natura, en tot el que veiem al nostre entorn. Llavors la ciència sí que ens pot explicar fins i tot coses sobre la creació, que Déu pot fer servir per fer néixer un món, una explosió, per exemple, la Big Bang Theory, no? O qualsevol altra teoria. Però el que no poden explicar aquestes teories científiques és, d'acord, va passar una explosió que va provocar certes coses, sí, bé, però qui és el que va provocar aquesta explosió? L'origen de tot això. Sí, l'origen de tot això. I sí, jo per això crec que la Bíblia, quan parla de... La Bíblia en general intenta explicar-nos el per què, perquè Déu s'ocupa d'aquest món, per què ens ha creat, per què és ple d'amor o no, totes aquestes coses. Llavors jo crec que la contradicció ve del que has dit tu, de no entendre ben bé què és el que fa la ciència, què pretén fer, i la religió, per una altra banda. Quin confort penses que busca o troba la gent del segle XXI, la gent d'avui en dia, en l'espiritualitat, en la religió? Jo crec que molta gent busca el confort a la religió perquè la vida és dura, perquè passem per etapes molt difícils, a vegades gent que estimem mor o està malalta, i la vida no és fàcil. Llavors jo crec que en aquells moments és quan més busquem a Déu o intentem... Buscar una explicació. No? O almenys un consol, una raó per la qual el problema en qüestió hagi passat, no? O un motiu per continuar endavant, no?
Sí, i crec que tothom vol sentir que algú li digui tot anirà bé, o si tenia aquesta esperança. I de fet en el cristianisme, en el qual crec jo, es parla molt, no?, de l'amor, de l'esperança, del goig també de ser cristià, d'entendre que ets creat per un Déu i que no... O sigui, que les coses passen per un motiu, que no són aleatòries, sense cap sentit. Jo crec que això és el quid de la qüestió, que és que les coses no passen perquè sí, que en el fons jo crec que els éssers humans odien o els és insuportable la idea de pensar que les coses passen simplement de forma aleatòria, sense cap mena de lògica, perquè no es pot entendre d'aquesta manera i perquè no ho pots controlar. Sí. Personalment no em vaig apropar al cristianisme per buscar consol, perquè era l'etapa de la vida en la qual estava, però ara sí que puc sentir aquesta esperança, aquesta seguretat de saber que la meva vida té una direcció, que quan s'acabi aquesta vida... O sigui, conec el que m'espera, més o menys. Òbviament no tinc totes les respostes i hi ha coses que hi ha misteri. Una pregunta, per exemple, molt difícil és per què passen coses dolentes, perquè Déu permet que passen coses dolentes. Però, bueno, això seria un altre podcast. Un altre podcast. Però vull dir que és normal també lluitar amb els dubtes, però intentar investigar i saber crec que és molt bo per qualsevol tipus d'ideologia que tinguis. I estic d'acord, Després, un altre tema que m'interessa relacionat amb això és que quan em vas comentar que volies parlar de l'espiritualitat i del protestantisme, vaig dir, Carmina, t'has d'informar, llegeix una mica, busca articles, us els deixaré a baix a la descripció, però en un d'ells el que va comentar és que les noves generacions el que fan normalment no és decantar-se per una sola religió, sinó que fan com una mena de barreja. Agafo això del ioga, del budisme, que m'agrada i que això és. Després això del cristianisme, perquè és la religió en la qual jo he nascut i en la qual jo em sento més culturalment més identificada. I fan com un popurri, una barreja de diferents religions. Per això pensava més parlar d'espiritualitat, tot i que tu sí que has triat una religió molt concreta, però en general veig que hi ha molta gent que va més per aquí. I no sé per què, potser més perquè som més cosmopolites ara i hi ha més barreja i intercanvi. Per què penses que hi ha aquest canvi? La paraula que has fet servir ara m'ha fet pensar en una mica el consumerisme, no? Que fins i tot ara ens agrada molt comprar coses i és molt fàcil de consumir-ne de qualsevol cosa, no?, que desitgem. Llavors potser també és una mica aquesta mentalitat de la nostra societat de voler tastar una mica de tot, com que tot és tan fàcil de tenir, doncs tenim aquest desig, no?, d'experimentar. No crec que en tots els casos és dolent, fins i tot jo crec que és més important informar-se i potser inclús provar aquestes diferents religions i rituals, pràctiques. Crec que hi ha molta confusió, crec que és un tema del qual no es parla gens i fins i tot ara jo he sigut professora, llavors amb nens molt petits o adolescents no es parla a casa del tema de l'espiritualitat. He parlat també amb mares i pares i el que em diuen és que jo mateixa no sé què crec i com explico aquest món. I crec que tots tenim aquesta necessitat, llavors en un cert moment potser intentem provar coses diferents, hi ha confusió, no sabem exactament com tractar el tema, és normal. També estic d'acord amb això que dius, que és probable que una gran quantitat de persones es trobin en aquesta situació, i també crec que un altre número de persones potser troben en cada religió certes respostes que els interessen a ells, que els hi funcionen a ells a la seva vida. I com que ara actualment la nostra societat és tan diversa, és tan canviant, fins i tot ara estem parlant de religió, però podríem parlar de menjars. I aquí a Barcelona, per exemple, si un dia vols menjar japonès, menges japonès, si un altre dia vols menjar indi, menges indi. I
que tu siguis català, per exemple, o grec, no significa que només hagis de menjar del menjar català o grec. És un exemple una mica superficial, però vull dir que com que hi ha tanta varietat, potser hi ha persones o que estan confoses, com dius tu, o que agafen de cada religió el que els hi sembla que els hi funciona més a la seva vida, no? Sí, jo també un pensament que he tingut pensant en aquest tema és que una reacció molt humana és d'intentar centrar-nos en el com. O sigui, jo tenir, per exemple, una bona vida, o vull ser feliç, com ho faig? Llavors, intentem buscar les formes, les maneres d'aconseguir el que volem, és molt natural. I fins i tot a la Bíblia hi ha exemples de gent que, quan vivia Jesús a la terra, li preguntava, i on hauríem d'anar a adorar a Déu, no? Perquè en aquella època la majoria de la gent era religiosa i es parlava molt de les formes, del lloc, de com anar vestit, sí, m'explico? I això potser ens sembla estrany, però avui dia també ho fem, a l'església o no, o a altres religions. Llavors, el que deia Crist és més centrar-nos en la persona a la qual adorem o l'objecte de la nostra fe i no tant en les formes. Llavors crec que quan busquem una religió que ens expliqui les respostes que tenim, també és important que hi hagi coherència dintre d'ella i que quan agafem una mica de tot, el que creiem és una religió nostra. No és una religió qualsevol que sigui, però és la nostra. Llavors, ara vivim en una societat on cadascú pot ser el creador de si mateix. Individualista, no? Exacte, sí. I això ho fem en moltes coses, o sigui, tothom pot ser una autoritat en molts temes i ens agrada que nosaltres siguem els que decidim el que mengem, com ens vestim, totes les coses, i això passa també en la religió. I ara un tema potser més pràctic, però també m'interessa molt, i suposo que a moltes persones també els interessaran. Com és el teu dia a dia com a cristiana protestant? Doncs mira, m'aixeco cada matí a les 4 per tocar. A les 4? No, he fet broma. Volia fer una broma. No, què va? Em desperto quan el meu bebè plora. Perquè l'Eli, no ho hem dit, però té un nen molt maco que es diu Leo, que té un any, no? Un any i uns mesos. Sí. Llavors, quan ja es desperta i no aguanta més, jo m'aixeco, l'agafo i tot. I tinc un dia molt normal, en una frenesi de cuinar, de canviar bolquers, de fer diverses coses. I ara, com la meva fe com s'incorpora al meu dia a dia és una relació amb Déu. Per exemple, jo, si estic frustrada o angoixada, li parlo. O sigui, no em veu alta potser, però caminant o, no sé, fent alguna cosa. No importa el lloc o la situació, però li parlo i li explico. Li demano ajuda, ajuda'm a fer això, o ara em sento molt tal, ajuda'm perquè jo no puc. I es basa molt la fe cristiana en tenir aquesta comunicació amb Déu i també rebre les forces i els ànims de Déu, perquè és una relació viva, hauria de ser així. També llegeixo la Bíblia, no cada dia, però intento fer-ho quan tingui temps, la majoria dels dies intento fer-ho. També m'agrada llegir llibres cristians que expliquen certs aspectes de la vida cristiana o que te repten a pensar en uns temes. Per exemple, ara estic llegint un llibre que parla molt de l'amor i com sentir-nos estimats per Déu ajuda a tenir seguretat en nosaltres mateixos, en la nostra identitat. Perquè el tema de la identitat em sembla molt, molt interessant i de l'autoestima baixa o tots aquests temes. I els diumenges vas a l'església, això sí, no? Sí, això és veritat. Òbviament, ara que estem començant una església, encara no tenim el local habilitat, sí, del tot. Llavors, no és com anar a l'església normal, però
sí que això, normalment sí, anem a l'església els diumenges. Perquè vosaltres, a més, és curiós perquè els cristians protestants tenen terminologia una mica diferent dels catòlics. Sí. Nosaltres diem missa, però vosaltres dieu Culte o... culte. Sí. Nosaltres diem capellà i vosaltres dieu Pastor. pastor. Sí. I altres coses que no en tinc ni idea, però Sí, a vegades sí. que hem parlat d'algun tema així, és veritat que fa servir terminologia diferent. Sí. Són poques paraules, però sí, són bastant importants. Sí, dura com una hora, com a molt 1:30, i després, normalment, hi ha un sermó, una explicació d'un passatge de la Bíblia. No és molt diferent de la catòlica, potser la diferència més important seria algunes de les tradicions, no? que falten Bueno, per això jo crec que és molt important per tothom que està vivint en Europa del segle XXI entendre una mica la història del protestantisme, que va una mica la reforma, que és com va començar el protestantisme, que crec que parlarem d'aquest tema i per què és molt important, però sí que el protestantisme va ser la religió dominant durant molt de temps en Europa central, Europa del Nord. I encara ho és, no? De fet, Sí, a Alemanya i altres països, Sí. bueno, Alemanya crec que del nord, la part Sí. la part nord d'Alemanya i Letònia, crec que també són Sí, protestants. molts països, sí. Tot i que en general Europa és més secular que mai, però en general sí, és la religió més dominant en molts països de... I quina és exactament la situació actual de l'Església Protestant a Catalunya? És una minoria. El percentatge exacte potser seria l'1%. Tot i que... És molt petit, però a més, en general, Catalunya sempre ha estat una terra molt secular, no? I molt en contra, més aviat antireligiosa. I més les noves generacions de la nostra generació potser no tant, però la generació anterior, per exemple, dels meus pares, potser perquè han estat forçats durant la dictadura franquista i tot això, i per això rebutgen, hi ha hagut un rebuig molt fort en contra de la religió, qualsevol tipus de religió. Sí, jo crec que l'època de Franco i també de la Inquisició van formar gran part del que vivim ara, i és una llàstima que molta gent pensa que el cristianisme, o sigui, tot el que hi ha en el cristianisme és el catolicisme, i han viscut del catolicisme experiències molt dures i que jo no sé, jo si hagués viscut aquí potser jo tampoc m'aproparia al cristianisme per aquesta raó. I el protestantisme és bastant diferent, tot i que és una de les branques del cristianisme. Sí, la branca més... són tres, l'ortodoxisme, el catolicisme i el protestantisme. Llavors, som cristians i som com una de les branques principals del cristianisme en el món. Però aquí a Catalunya no se'n parla gaire, i la gent moltes vegades pensa que protestant, o fins i tot si dius, perquè dintre del protestantisme també hi ha denominacions, hi ha molt poc de coneixement i la gent pensa que ets una secta, o fins i tot a vegades es confonen amb els testimonis de Jehovà, que sí que són una secta i practiquen coses que no estem gens d'acord. Però sí que l'Església catalana, protestant ara mateix, sí que n'hi ha, però són poquetes, són petites. La generació jove normalment marxa, o sigui, quan algú compleix 18 anys, 20 anys, intenta ja no decidir per si mateix, i molta gent se'n va. I crec que això passa perquè no saben... L'Església moltes vegades no parla dels dubtes, de les preguntes difícils, i la gent que es queda només per tradició, això no durarà. El problema jo crec que és això, també a la catòlica, a totes les esglésies. Jo crec que això que has comentat al principi de tot, que deies que tu no sabies si eres una cristiana
bona o no, si anaves a l'església simplement perquè s'hi havia d'anar, o si realment hi havia una connexió profunda, diguéssim. Jo crec que això passa amb totes les religions, que hi ha gent que ho fa com de forma mecànica, automàtica, vaig a l'església perquè toca anar-hi, però no es plantegen dubtes i preguntes existencials. Pot ser que sigui això. Sí, també, són molts motius, però també, per exemple, va haver-hi una persecució molt forta durant la dictadura de Franco contra els protestants i molta gent s'amagava, de fet no podien practicar la seva fe, s'amagava, i sembla que encara hi ha una mica d'aquesta mentalitat, o sigui que la gent no vol parlar de la seva fe, els protestants vull dir, perquè tenen una mica de por de ser apartats, no? De que la gent pensarà que sóc una persona estranya, no? En general trobo, però, que la fe és un tema, o sigui, quan tu em vas dir vull parlar del protestantisme vaig pensar, d'acord, a veure com enfoco aquest tema perquè la gent sigui receptiva, perquè costa, és un tema que costa, és tu perquè el tens molt viscut, el teu marit és pastor i tu tens molt treballat això, però la gent que no ho té treballat, la veritat és que és un tema que, veus, parlarem del protestantisme i la gent pensa... Sí, és una mica tabú i no saps què... No saps què esperar, no saps si et fotran un rotllo sobre un tema que no t'interessa o que no saps què vull dir, però crec que és també valent a l'hora de parlar-ne. Sí, jo crec que és molt important perquè jo crec que hi ha ignorància en aquest camp i per poder decidir, tenir una decisió, prendre una decisió informada has d'informar-te, llavors. I al principi ja ho hem comentat, que tu i el teu marit sou valents i heu decidit obrir una església a Gràcia, tot i que encara no acaba d'estar del tot llesta, no? L'edifici encara s'ha d'acabar de... Sí, tenim el local, però hi ha moltes coses burocràtiques que s'han de fer. I llavors tenim el local, de fet es troba molt a prop de la plaça de la Vila de Gràcia, que xulo, no? Sí, la locació és molt bona. Localització és molt bona. La localització és molt bona i sí, es troben al carrer Mozart, que també és un nom que ens agrada molt, carrer Mozart, sona molt bé. I quins objectius teniu amb aquest, a part d'intentar trobar un grup de persones? Jo sé que ja n'heu trobat una mica, un grup, però potser ampliar aquest grup de persones, aquesta comunitat protestant a Gràcia. Quins objectius podríeu tenir? Sí, el nostre objectiu és ser una comunitat oberta, una comunitat on la gent que no coneix el protestantisme o fins i tot és simplement curiosa, però fins i tot no és interessada, simplement curiosa per saber-ne, que se senti còmoda, que pugui preguntar, que pugui dialogar sobre aquests dubtes, perquè és el que volem fer, és el que també a nosaltres, d'una certa manera, ens fa sentir més enfortits, podríem dir, i ens agrada això, ens agrada dialogar amb la gent que no pensa com nosaltres, perquè si no, per què crear una església on tothom pensa el mateix i fem tots el mateix sense tenir cap desacord o sense haver alguna cosa per dialogar i explicar. Llavors crec que és això per una banda i per una altra banda també volem aplicar-nos al barri, ens agrada molt poder escoltar de la gent, també oferir coses al barri com a una entitat religiosa, com un factor d'aportació al barri. Per exemple, ens agradaria fer tallers, oferir classes d'anglès, però sobretot que sigui un lloc on la gent se senti còmoda i acollida. Llavors esperem obrir les nostres portes cap al febrer de l'any que ve. I última pregunta ja, com s'adapta la doctrina cristiana a la societat catalana del segle XXI? Sí, aquesta és una molt bona pregunta i crec que, de fet, és una cosa que no es fa molt a l'Església, que no s'adapta.
I per això, com parlàvem abans, molta gent jove marxa perquè no se sent... Identificada, interpel·lada. Sí, exacte. Llavors jo crec que el fonament seria saber escoltar molt bé i també apreciar i valorar el que és bo a la cultura, perquè moltes vegades la gent de l'església pot dir no, nosaltres aquí som bons i els dolents allà fora, no? O la cultura. No, hi ha moltes coses bones, l'art, la ciència, com hem dit abans, i hem de saber apreciar-ne i poder dialogar. D'aquesta manera el missatge no canvia, però les formes de comunicar-se sí que han de canviar. Per mi la part més important, les vegades que jo he anat a l'església, és el sermó. Perquè a les altres parts, com a mínim a l'església catòlica, jo no sé, l'església protestant, són més rígides, o sigui, però el sermó és el propi capellà o pastor que interpreta d'alguna manera o ajuda a aplicar aquest missatge de la Bíblia a la realitat del país o del territori. No? I aquí és on et poden ajudar, per dir-ho d'alguna manera, a fer veure com s'aplica això a la pràctica, com s'aplica a la societat catalana del segle XXI. Sí, clar. De fet, aquest és un exercici que el meu marit intenta fer i jo no he estudiat teologia com ell, però sí que he fet algunes classes. Una de les classes, un dels estris més importants és saber aplicar això perquè arriba al cor de la persona, perquè la Bíblia s'ha escrit durant fa molt de temps. Llavors és important conèixer el context en el qual es va escriure un cert passatge, però també després poder explicar-ho i aportar també exemples del que vivim nosaltres al dia a dia i les preocupacions que tenim o les experiències i sempre poder connectar-ho a això perquè ens puguem sentir identificats. I especialment a l'època en la qual vivim, com que el tema és espiritualitat en el segle XXI, crec que és molt important el tema de la soledat, de les relacions humanes que poden ser efímeres, que poden ser trencades i no hi ha el suport potser que existia anys abans. El suport en quant a la família o... Això és molt interessant. Podem fer un altre podcast més endavant parlant sobre, no tant des del punt de vista de la religió, però també de la soledat que se sent en el segle XXI. És veritat que tu has comentat abans que és una societat molt individualista, cada vegada més. A més, molt aïllada del món, cada vegada més amb les pantalles, i això fa desaparèixer una comunitat que abans existia. La meva àvia, per exemple, parlava amb la veïna, era molt més humana la comunitat. Ara això està desapareixent. Sí, i jo especialment vaig començar a pensar en aquest tema i és una cosa que crec que molta gent també se n'adona, és el tema de ser mare, no? La maternitat, també la paternitat pot ser, però ser mare pot ser molt solitari i també el part, el postpart, tot això, i es parla molt, no?, de que les dones no donen suport l'una a l'altra i que se senten molt soles i a més no, és molt difícil de ser vulnerable, d'obrir-se i de demanar ajuda, per exemple. I jo crec que l'església és on exactament hauria de ser més forta, perquè hauria de ser un lloc on la gent és tan còmoda i se sent tan segura que pot ser vulnerable, pot demanar ajuda. Molt bé. Molt bé, Ali, moltes gràcies per decidir formar part d'aquest podcast. Jo estic molt contenta que has parlat molt bé i el tema ha estat molt interessant, com a mínim per mi. I espero que puguem fer un altre podcast més endavant. Sí, jo també. Veus, m'agrada parlar molt i moltes gràcies a tu per convidar-me, per donar-me aquesta oportunitat. Espero que a la gent també li hagi agradat aquest tema i que investiguin més. Sí, si teniu preguntes, ja sabeu on som. Molt bé, gràcies. Amic Josep Maria. Josep Maria. Bé, doncs m'agradaria donar les gràcies a l'Eli per haver accedit a participar en aquest programa i també moltes gràcies a tots vosaltres per escoltar-nos i esperem que us hagi agradat i que us hagi servit.
Ens tornarem a veure el mes vinent amb un altre convidat molt especial. Per a més contingut en català, seguiu-me a les xarxes socials, Instagram, Facebook, Twitter i ara m'he fet TikTok, que és @lletrallenguatraducció. Fins aviat!